Pràctiques de pronúncia. Les consonants. El so final de la paraula company. Escolta aquestes paraules. Companya, company. Fixa't que el so consonàntic final de company també es troba en companya, però en posició final pot resultar-te més difícil de pronunciar. A continuació, tracta de reproduir el so en els següents parells de paraules. En aquest primer exercici pot ajudar-te que allargues el so mantenint la llengua apegada al paladar. Estranya, estrany. Castanya, castanya. Activitat 28. Escolta i repeteix lentament aquestes paraules. Any, Bany, panya, afany, terreny, mareny, estany, puny, Activitat 29. Escolta aquestes paraules i observa que totes tenen el so final de company. refrany, engany, enguany, alemany, disseny, madrileny, xampany, estrany. Tot seguit, les escoltaràs dins d'unes frases. Ves repetint les frases a mesura que les escoltes i fixa't, sobretot, en les paraules que tenen el so de company. Aquest refrany sembla un engany. Enguany pense fer un curs d'alemany. He encarregat el disseny a un decorador madrileny. Aquest xampany fa un gust estrany.